comicis del 27 de setembre. Seran els comicis de les eleccions estatals que hi haurà a principis del 2016 o quan els vulguin convocar. Per ells, l'important és esgarrapar vots i arribar a la poltrona a gestionar el poder dels empresaris i dels banquers, però no per nosaltres. Per nosaltres l'important és defensar els interessos i els drets de les nostres famílies, dels nostres amics i dels nostres companys de classe treballadora. Per això som el partit i som la joventut de la classe treballadora. Nosaltres, la joventut comunista a les universitats, veiem cada dia com a les aules de les facultats de dret, d'economia, de ciències polítiques, de lletres, es formen els que el dia de demà seran els universitaris, que seran els quadres d'aquests partits polítics de l'oportunisme. I veiem com a les universitats els ensenyen a fer el que estan fent avui, a manipular, a canviar-se de jaqueta quan cal que es canviïn de jaqueta, a dir un dia una cosa i el dia següent una altra cosa, un dia la independència sí, l'altre dia la independència no, un dia això, un dia allò. Però nosaltres, avui, siguem els que siguem en aquesta concentració, podem estar molt orgullosos d'una cosa, i és que estem dient exactament el mateix que dèiem l'any passat en aquesta data. És a dir, que només el socialisme portarà la resolució de la qüestió nacional i que no ens podem col·locar darrere dels interessos de la burgesia.